El Col·legi Sant Josep d'Ontinyent ha fet entrega dels primers premis 9 d'octubre, que han reconegut la llavor social i cultural del coreògraf Marcos Morau, la catequista Paquita Espí, el metge Miguel Ángel Orquín i el músic Saúl Gómez Soler. Uns premis molt especials, ja que el jurat està composat ni més ni menys que pels alumnes del centre. Fa unes setmanes, per a celebrar la Festa dels Valencians, els professors de secundària van tindre la idea de fer uns premis 9 d'octubre al col·legi. Cada alumne tenia que proposar un candidat, una candidata, i els mèrits per als quals ells pensaven que es mereixia el guardó. Una vegada llegits els mèrits, en cada classe van votar democràticament a una persona. En total han sigut 4 les persones guardonades. Una d'elles és Paquita Espí, que porta més de 40 anys donant classe de catecisme. Ja són 3 les generacions d'ontinyentins que han rebut les seues ensenyances. Per altra banda, Miguel Ángel Orquín és un pare coratge que va decidir estudiar medicina per tal de trobar una cura per a la seva filla, Mara, que pateix una minusvalidesa. Queridos niños y niñas, es una alegría que después de algún tiempo os acordéis de vuestras catequistas. Me habéis hecho muy feliz. Gracias, gracias. A nosaltres va vindre una xiqueta que li diem Mara. A Mara la consideren una xiqueta discapacitada, perquè vegeu un poc més de dins del dia a dia d'una família. La discapacitat es pot veure en la societat com una desgràcia, com una mala sort. Inicialment he de reconèixer que sí que pensaven que era així, però com a família després van pensar inclús que era una sort. De fet, estem així, estic així, rebent este premi gràcies a ella, gràcies a l'estima d'uns pares i per defensar la vida digna d'ella, la investigació de la seva malaltia. Així mateix s'ha reconegut la feina de Marcos Morau, coreògraf i director de la companyia de dansa La Veronal i Premi Nacional de Dansa 2013. Com que actualment resideix a l'estranger, han sigut els seus pares els encarregats de recollir el guardó. Per últim, els alumnes han premiat a Saúl Gómez Soler, director musical, professor i compositor d'himnes esportius i marxes mores i cristianes, entre d'altres. Si a través d'estos premis podem aconseguir conèixer un poc millor la gent del nostre poble, les entitats culturals del nostre poble, serà un grandíssim èxit, perquè a través de Marcos podem conèixer la companyia de dansa Pam Pam Dansa, podem anar a veure espectacles de coreografia, podem anar a veure concerts de les 3 bandes que tenim a la ciutat, de l'orquestra, de l'Orfeó, i que ens involucrem un poc en el dia a dia social del poble, perquè al fi i al cap vosaltres sou el futur del poble i el que teniu que continuar amb aquesta llavor que anem fent entre tots. Abans de finalitzar l'acte, el regidor d'Educació ha felicitat a tots els guardonats i ha reconegut la seva tasca, tot i que no s'ha volgut oblidar dels xiquets que els han elegit. Animar-vos que continueu fent això, que els mestres no es cansen de fer-vos pensar, de fer-vos reflexionar, de fer-vos analitzar tot el que passa en el món i ser crítics, i així podreu aprendre i seguir així. Davant l'èxit d'aquesta iniciativa, els professors i la direcció del centre ja estan planejant la pròxima edició, no tan sols per tal de reconèixer el treball dels veïns d'Ontinyent, sinó també per tal que els alumnes aprenen a distingir els valors